es con la presentación de la apertura de la Semana Mundial del Espacio, que, bueno, vamos a ver con esta herramienta. Bien, yo soy Alberto Torres, soy el coordinador nacional por España de esta celebración que se hace en todo el mundo cada año entre el 4 y el 10 de octubre. Y se realizan estas fechas porque el 4 de octubre se recuerda el año 1957 cuando se lanzó el primer satélite espacial de Sputnik, y el 10 de octubre porque en 1967 las Naciones Unidas realizaron en la Asamblea la Declaración Mundial del Uso del Espacio de la Paz, ¿no? El uso pacífico del espacio. Entonces, por eso se utilizan estas dos fechas, el 4 y 3 de octubre cada año, y se realizan más de 66 países del mundo, entre estos España, y esta vez ocurre que ha sido récord de cantidad de actividades que vamos a hacer en España, sobre todo en Barcelona. En el mundo ya se han superado más de 800 actividades. Aquí en España son más de 80, en 28 ciudades, la mayoría en Barcelona. Y esto está hecho por una asociación sin ánimo de lucro, la World Space Week Association, que está en Estados Unidos, y desde allí voluntarios de cada país lo llevamos a. Pues sí, en cada región tenemos colaboradores, como aquí en Cataluña, Marc, que es de su organización Spy, pero con detalle, y estamos esperando poder llegar pues a que sea de interés de todos ustedes. Decirles de que para poder estar al día de los eventos está esta página principal, que es la worldspaceweek.org de la organización, pero si estáis en Facebook podéis encontrar esta página que está a partir de la dirección de los proyectos que pueden llegar ahí, y donde se publican aquí todas las novedades relacionadas con las actividades que hacemos. Asimismo, luego tenemos una página similar a las actividades en Cataluña. Y a partir de aquí, lo principal, será, os explico, es esta pestaña de aquí, que es eventos. Aquí están fechas todos los eventos que están preparados para hacerlos aquí a Cataluña. Cada apuntéis por el horario, por su fan, y si uno está a Facebook, no les hace clic aquí a participar, ya enviará recordatorios para cada toque está así la data y la de cadascuna, i us poseu aquí, sota el detall, i la meva explicació, fins i tot el mapa de com arribar al puesto, en aquest cas és a l'escola d'enginyers aeroespacials de Terrassa, i bueno, totes les entitats es podreu trobar ara després el Marc us explica més detall cadascuna perquè déu-n'hi-do la quantitat que en tenim. Bueno, y a partir de aquí pues ayudamos a que vingueu, que passeu la veu, i sobretot per acabar la part agrair al suport que hem tingut, que ha estat una mica escàs, però per començar a l'Agència Espacial Europea, l'AESA, i aquí a Barcelona l'Institut de Cultura, l'ICUC, que ens dona tot el seu recolzament, si no deve estar molt difícil poder estar avui aquí, per suposat també el Museu Marítim, que és les instal·lacions. El Marc continuarà amb el detall, però abans us vull donar una sorpresa. Hem volgut que vingués aquí algú més a acompanyar-nos, en particular una persona que ha fet bastant per lo que és l'abans aeroespacial aquí a Espanya, que és l'astronauta Pedro Duque, l'astronauta espanyol. I s'ha disculpat de venir, ella està treballant a Alemanya, al centre d'operacions del capítol espanyol de l'Estació Espacial Europea, que és aquest capítol es controla des d'Alemanya i ella està treballant aquí. Però ens agradarà que us fem arribar un vídeo del seu missatge, de la seva salutació, que ara us ensenyaré en primícia, que ens acaba d'arribar en aquest moment. Hola, soy Pedro Duque,
espacio. Mandamos un saludo desde la agencia y desde el Centro de Control Internacional a todos los participantes de la Semana Mundial del Espacio en España. Desde aquí, desde estas consolas que vemos aquí y con estas pantallas, controlamos la porción europea de la Estación Espacial Internacional y planificamos las actividades de los astronautas que nos corresponden a nosotros. La Agencia Europea del Espacio, la ESA, es el instrumento que tenemos en Europa para la cooperación en materia del espacio. Tanto la cooperación entre los países europeos como la cooperación de Europa con el resto de agencias mundiales. Los grandes retos de la humanidad, entre los cuales está desde luego la exploración del espacio, el envío de personas a otros planetas, son un fortísimo incentivo para la cooperación internacional y, de hecho, por ejemplo, la Estación Espacial Internacional es un ejemplo de cooperación entre los diversos países que puede ser único y puede ser primero. El programa científico de la Agencia Europea del Espacio es de extraordinaria importancia en muchísimas áreas. Concretamente, tenemos una sonda alrededor de Marte ya hace años y tenemos una misión en el proyecto como ExoMars que pretende estudiar Marte in situ, como es el tema de esta Semana del Espacio. El sector del espacio son una serie de industrias y servicios sin las cuales ahora mismo ya no podríamos vivir. Creeríamos en los satélites de telecomunicaciones que nos dan la información puntualmente de todos los puntos del mundo, creeríamos en los satélites de navegación que nos dicen dónde estamos, el cambio climático, cómo lo estudiaríamos sin satélites. El espacio es ya una parte fundamental de la economía. La importancia del estudio de la Tierra es enorme. Hemos llegado a la consciencia de que el efecto que hacemos la humanidad sobre la Tierra podría ser el mismo ojo para mirar todas las partes de la Tierra al mismo tiempo, de tal manera que podemos obtener una valoración global, podemos estudiar el cambio climático. Por lo tanto, los satélites de observación son absolutamente imprescindibles para este estudio. La industria del espacio, con ser para el Estado una inversión relativamente pequeña, tiene un efecto multiplicativo enorme porque desarrolla unas tecnologías nuevas, desarrolla puestos de trabajo de alta cualificación y a la vez crea una industria exportadora. Bueno, muchas gracias por la visita en el Centro de Control para la Estación Espacial Internacional de Europa y deseo a todos los participantes de la Semana Mundial del Espacio en España una semana fructífera, provechosa y, por supuesto, divertida. Bueno, ara venim a la primera persona. Endavant. L'any que ve. Gràcies per venir. Jo soc Marc Savalla, soc de l'entitat que es diu Espai, que estem a Gràcia i que fem durant tot l'any coordinem activitats de tot tipus relacionades amb la ciència i la tecnologia de l'espai. Som els coordinadors de Catalunya d'aquesta setmana i agraïm a tots els que fan possible, no només a les entitats tipus el marítim, sinó també a les persones com l'Albert, que fan amb el seu planetari una de les activitats d'aquesta setmana. També molt especialment a l'Ajuntament pel suport que ens ha donat. Com ha dit l'Armengol, aquesta setmana és de l'espai, però l'espai és moltes coses. L'espai no només és tecnologia, és ciència, és economia, com ha dit ara el Pedro. Hi ha moltes empreses de les quals depèn l'espai. L'espai també és cultura i per això estem avui aquí, perquè l'espai té moltes vessants. De fet, un dels astronautes que va anar a la Lluna després es lamentava que tots els astronautes que havien arribat a la Lluna eren, de fet no eren ni científics, eren pilots de caça. Només hi havia un científic, va ser l'última missió, un geòleg, i tots els altres no ho eren, perquè bàsicament s'havien anat allà una mica per accident per guanyar una carrera, com els russos. En tot cas, aquest astronauta es lamentava que no hi hagués pogut anar algú amb certa sensibilitat com per expressar el que era estar a l'espai. I aquest astronauta explicava, no tenia paraules, és que si hi hagués anat un pintor, si hi hagués anat algú que hagués pogut expressar realment aquestes emocions, potser podríem compartir molt més amb la gent què implica, què significa estar a l'espai. De fet, els astronautes, quan tornen, tots estan d'acord que és una experiència
els canvia la vida. Per tant, aquesta cultura, aquesta difusió de l'espai no és només una difusió tecnològica o científica, sinó que també ens agradaria que amb les activitats que hem programat ens acostéssim a aquesta vessant. I de fet, la primera activitat que tindrem aquesta nit és un concert que està en associació amb el Festival LEM. És un concert de la Berta Puig de Massa amb elèctrica i amb una videoprojecció, però és una de les 40 activitats que fem a Catalunya durant aquests dies. No vull allargar-me molt, les tenim totes a la pàgina web, però sí que així aprofito per veure si algú s'anima a venir a les altres. A banda d'aquesta d'avui, ha començat també avui una exposició a Terrassa sobre la Terra és el cel. També hi ha una altra exposició a Sant Celoni sobre l'Observatori Hubble. També tenim demà una taula rodona aquí al Museu Marítim molt interessant que comptarà amb 3 científics de molt renom com és Ignasi Casanova o Francesc Godia, que està al càrrec d'un projecte europeu, d'un projecte de l'Agència Espacial Europea aquí a Barcelona sobre els sistemes de suport vital que faríem servir en un eventual viatge a Mart. Tenim activitats, òbviament, amb el planetari de l'Albert Pla aquí al mateix Museu Marítim amb 6 sessions que no us podeu perdre. El dissabte, avui n'hem fet 2 ja, però també el dissabte n'hi haurà 3 a partir de les 4:30 fins a les 6. I el dimarts tenim els sopars de l'Observatori Fabra, que comencen, de fet, porten tota la setmana ja. Avui hi ha un i demà hi ha l'últim. Hi ha fora de Barcelona una mirada a les estrelles a Fígols, al Berguedà, finestra per observar els secrets del cel i els astres, que organitza l'Associació Astronòmica de Sant Cugat. També tenim observacions en telescopi des d'aquí al Museu Marítim demà a les 5 de la tarda. Tenim durant tota la setmana un taller astronòmic per mestres, per pedagogs, que es farà a la Universitat de Barcelona a través del projecte UNAUE i que ensenyarem als mestres a ensenyar espai. Hi haurà tot un cicle de conferències a la Fundació Catalana de Recerca i Innovació, a l'Arc de Triomf, totes òbviament obertes lliurement a tot el públic. Hi haurà des d'espai per a tothom, una mica d'introducció a l'espai, fins a una conferència sobre la selecció dels astronautes que fa l'ESA. Això serà cada dia, de dilluns a dimecres, de 7 a 8. També hi ha altres conferències sobre el turisme espacial o sobre l'exploració de Mart amb satèl·lits des de la seva òrbita. Hi haurà també conferències sobre l'observació de Gaia a Sabadell, organitzada per l'Associació Astronòmica de Sabadell. Moltes conferències, com podeu veure a la pàgina web, al Facebook. Finalment, el dijous tenim els actes de Cloenda amb una doble sessió molt especial. Per una banda, la primera Space Up que es fa més al sud de París. Una Space Up és una conferència informal a la qual tothom qui hi participa, tothom qui hi assisteix hi pot participar. No hi ha uns conferenciants més importants que els altres, sinó que tothom pot explicar el seu coneixement de l'espai o alguna cosa interessant que tingui de l'espai. Això serà a partir de les 4 del dijous i a partir de les 6 una darrera taula rodona sobre la nova economia espacial, la nova emprenedoria de l'espai. Veureu diversos exemples d'emprenedors i petites i grans empreses de Catalunya que fan coses a l'espai. Una cosa que ens sembla que és només de la NASA o que ens queda molt lluny. En aquest país també hi ha emprenedors que volen treballar a l'espai i que lluiten per fer-ho. A Sant Cugat, a les 7:30 del dijous, també hi haurà una última conferència que és l'estudi del meteorit Chelyabinsk, com recordeu, va caure fa uns mesos a Rússia. Per tant,
moltes activitats que us convidem a seguir des de la pàgina del Facebook i a participar. I moltes gràcies. Esperem que us agradi fer una molta difusió. Ja veieu que som poquets aquí, però si anem fent córrer la web segur que serem més. Ara us deixarem amb el concert de la Berta, que no ha volgut pujar aquí perquè està en l'art a punt i no sé si serà els mateixos els que hagin participat. I com sabeu, avui hi havia un sorteig per un dels sopars al Conservatori Fabra. Farem el sorteig just després del concert. Moltes gràcies i espero que hi pugueu disfrutar. L'auditori és sortint a la dreta. Sortim aquí. Aquestes coses no depenen de si anem... L'Ajuntament ens explicava que quan organitzen ells coses directament tenen 20 persones. Sí. Bona tarda, gràcies per venir. Benvinguts al segon plat fort de la Setmana Internacional de l'Espai. Com sabeu, perquè no existeix aquí, perquè heu rebut la informació, aquesta és una setmana que havia funcionat poc fins ara i aquest any s'ha coordinat d'una manera integral de manera que es pugui oferir sota un mateix paraigua tots els actes que tenim a la llista. La Setmana Internacional de l'Espai celebra del 4 al 10 d'octubre de cada any l'inici del que diríem l'era espacial. El 4 d'octubre del 57 es va llançar l'Sputnik, el primer satèl·lit artificial, i el 10 d'octubre del 67 de l'espai exterior, pel qual les nacions regulaven les activitats a l'espai de forma pacífica. Aquesta setmana, sota el paraigua de l'ONU, organitza més de 60 països activitats relacionades amb l'espai, i aquest any a Catalunya i també a Espanya s'han pogut ajuntar d'alguna manera i organitzar i ordenar de manera que a tot l'estat hi ha 80 activitats de les quals gairebé 40 són a Catalunya. Per tant, moltes gràcies d'entrada a tots els voluntaris que ho fan possible, al Museu Marítim que ho fa possible, també a l'Institut de Cultura de l'Ajuntament que ens ha donat un cop de mà, a tots els ponents que venen aquí per avalar i tots vosaltres per venir també, perquè al final sense vosaltres no ho faríem res. Ara l'Albert, que representa el Museu Marítim, ens donarà una miqueta d'un parell de paraules sobre el museu. D'acord, bona tarda. Sí, seré molt breu, de fet vinc com a client, com vosaltres. Gràcies per venir. Volia comentar-vos que, francament, no és el primer vegada vinculat a l'espai, perquè aquesta és una casa on, temps enrere, els vaixells que ensenyem, tot i que el museu està bastant buit, ja tornarà. Doncs ha estat una casa on sempre s'ha parlat de conquestes, no? I la darrera conquesta és la conquesta de l'espai. Per tant, nosaltres ho emmarquem en aquest sentit i també puc dir que també en aquest sentit, i vosaltres hi heu participat, quasi tots tenim un planetari a la casa, que és molt desconegut, però que és un planetari que és digital i fa força astronàutica. L'astronàutica és molt desconeguda, tot i que està molt poc. Doncs aquest planetari en aquesta casa en fa molta. També he de dir que a la casa hi ha el Joan Manel i després jo
veu que hem sigut sempre aficionats, totes les persones que treballem al marítim ens estimem molt l'astronàutica, no? Però que, en fi, que esteu sempre convidats a venir, a tornar com vulgueu, i sapigueu que tenim aquestes possibilitats. Només és això. Abans de començar la sessió d'avui, que, com sabeu, es diu Mart, una llar per la Terra, volem passar-vos un vídeo de l'astronauta, de l'únic astronauta espanyol, però aquest és pata negra, i ens ha fet un vídeo, ens l'ha regalat. Hola, soy Pedro Duque, astronauta de la Agencia Europea del Espacio. Mandamos un saludo desde la agencia y desde el Centro de Control Europeo para la Estación Espacial Internacional a todos los participantes de la semana. Desde aquí, desde estas consolas que vemos aquí y con estas pantallas, controlamos la porción europea de la Estación Espacial Internacional y planificamos las actividades de los astronautas que nos corresponden a nosotros. La Agencia Europea del Espacio, la ESA, es el instrumento que tenemos en Europa para la cooperación en materia del espacio. Tanto la cooperación entre los países europeos como la cooperación del resto de agencias mundiales. Los grandes retos de la humanidad, entre los cuales está desde luego la exploración de planetas, son un fortísimo incentivo para la cooperación internacional y, de hecho, por ejemplo, la Estación Espacial Internacional es un ejemplo de cooperación entre los diversos países que puede ser único y puede ser primero. El programa científico de la Agencia Europea del Espacio es de extraordinaria importancia en muchísimas áreas. Concretamente, tenemos una sonda alrededor de Marte ya hace años y tenemos una misión en un proyecto como ExoMars que pretende estudiar Marte in situ, como es el tema de esta. Los espacios son una serie de industrias y servicios sin las cuales ahora mismo ya no podríamos vivir. Creemos en los satélites de telecomunicaciones que nos dan la información puntualmente de todos los puntos del mundo. Creemos en los satélites de navegación que nos dicen dónde estamos. El cambio climático, cómo lo estudiaríamos sin satélites. El espacio es ya una parte fundamental de la economía. La importancia del estudio de la Tierra es enorme. Hemos llegado a la consciencia de que el efecto que hacemos la humanidad sobre la Tierra podría ser mucho más importante de lo que creemos. Solamente desde fuera, solamente utilizando el mismo ojo para mirar todas las partes de la Tierra al mismo tiempo, de tal manera que podemos obtener una valoración global, podemos obtener el cambio climático. Por lo tanto, los satélites de observación son absolutamente imprescindibles para este estudio. La industria del espacio, por ser para el Estado una inversión relativamente pequeña, tiene un efecto multiplicativo enorme porque desarrolla unas tecnologías nuevas, desarrolla puestos de trabajo y a la vez crea una industria exportadora. Bueno, muchas gracias por la visita en el Centro de Control para la Estación Espacial Internacional de Europa y deseo a todos los participantes de la Semana Mundial del Espacio en España una semana fructífera, provechosa y, por supuesto, divertida. Gràcies, Pedro. Bé, els que sou assidus al local d'Espai haureu pogut veure que una de les persones que va venir una vegada a Espai treballa en aquesta sala, la sala de control de l'Estació Espacial Internacional del Mòdul de Columbus. Aquest matí també a Espai, i per començar a entrar en temàtica, veureu com hem acabat el que era l'últim dels tallers durant el mes de setembre, que tenien com a tema central la construcció d'una base Mart amb tecnologies robòtiques i de 3D. La base Mart, que avui en parlarem perquè precisament això és el tema, la vam pensar com un lloc on els astronautes poguessin habitar d'una manera permanent. Per tant, els sistemes d'instal·lacions, els sistemes de suport a la vida d'aquesta base serà el tema central d'avui. També hem fet el seu robot, el robotet, i tot plegat aquesta tinta de travessera de Gràcia, els que ja heu estat, si ho reconeixeu. Això són nens de 10 a 8 a 12 anys que han fet aquests tallers pel qual han muntat els robots, han dissenyat la base, l'hem construït en programes CAD
dintre d'un procés de guiatge, hem aixecat aquests mòduls de millora de 3D que veureu per aquí darrere també, i després avui aquest matí hem muntat aquest terrari al mig de travessera i hem ensenyat a tota la gent que passava per allà què hem fet. És una de les activitats que hem fet per la canalla durant aquesta setmana de l'espai. Bé, doncs precisament per parlar dels sistemes de suport vital que acompanyarien aquesta base, avui tenim la sort de comptar eren 3, però al final la Gisela es disculpa perquè s'ha fet mal al peu, però tenim la gran sort de comptar amb 2 pesos pesats, diguem, del tema, Ignasi Casanova i Francesc Gòdia. Francesc Gòdia és doctor de bioquímica per la UAB, fa la seva activitat docent en enginyeria química i de biotecnologia, té activitat de recerca en un projecte com el Melissa, que fa l'ús del Maragall, és autor de més de 80 articles de recerca i 5 patents, és director de 24 tesis doctorals finalitzades, fundador de l'empresa spin-off Exascreen Culture Technologies, ha estat vicerector de projectes estratègics de la UAB i president de la Societat Espanyola de Biotecnologia, membre del comitè executiu de la European Society of Animal Cell Technology i de la European Federation of Biotechnology. És el director, com he dit, de la planta pilot Melissa, conjuntament entre l'ESA, l'Agència Espacial Europea i la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, moltes gràcies, Francesc, per venir aquí. Primer de tot, m'agradaria acabar de presentar l'Ignasi. L'Ignasi és professor de Química de Materials de la UPC. De fet, del departament estàs a l'enginyeria de Ponts i Camins, però ara estàs adscrit al Centre de Recerca d'Enginyeria, Llurs de Rega Industrials. Ha estat doctorat per la Universitat de Nou Mèxic als Estats Units i ha treballat com a investigador al Laboratori Nacional de Los Alamos, al Centre Espacial Johnson de la NASA i a la Universitat de Chicago. Ha rebut moltes distincions com el Premi de Recerca de Matèria dels Estats Units, el Premi Ciutat de Barcelona en Investigació Tecnològica, el Premi del Servei Distingit per la Societat Americana d'Enginyeria Civil i ha format part també del Consell Assessor de Ciència i Tecnologia de l'Exploració de l'Agència Espacial Europea, de l'equip de les missions a la Lluna de Smart One i a Mars Express, i a l'OPC ha estat coordinador de programes de doctorat i ara mateix dirigeix la participació en el programa de doctorat europeu Mundus Cell. Bé, doncs hem fet les presentacions. Moltes gràcies per venir avui i m'agradaria començar aquesta jornada que va, com hem dit, parlar una miqueta de com seria com és Mart. Sabem de Mart, sabem que és un planeta que té una massa menor que la Terra, que fa que tingui una gravetat al voltant de la tercera part de la Terra. Sabem que té un dia, per tant, un període de rotació sobre si mateix molt semblant al de la Terra, però en canvi és un planeta que serà un planeta molt difícil per la humanitat. Ignasi, tu que ets expert planetari, ens podries explicar una miqueta quines són les principals diferències i riscos i, per tant, les necessitats que demanarà aquest habitatge a la Mar? Bona tarda. Mart és un planeta petitonet. Aleshores, com que és petit, la gent pesa menys allà. I això va bé, no? Perquè si fas menys esforç, pots anar més lluny. Això és un avantatge. Però el que passa és que està molt lluny. Quan més a prop està a 150 milions de quilòmetres de la Terra. Està tan lluny de la Terra com està el Sol, com la Terra del Sol. I aleshores triga molt en arribar allà. Com triguem molt en arribar allà, els nostres coets són petits, per ara, doncs clar, els hauríem de carregar amb totes les coses per fer el viatge d'anada i el viatge de tornada, perquè ningú vol quedar allà. La qual cosa ens diu que l'única manera d'arribar allà i tenir més o menys assegurat poder tornar és aprofitar, un cop hem arribat allà, aprofitar el que podem aprofitar.
I clar, a Mart, nosaltres no sabem ben bé el que hi ha encara. Fixeu-vos, l'any 71, fa 42 anys ja, doncs hi havia una sonda espacial, que es deia Mariner 10, que va passar per allà. No anava a Mart. I va treure un parell de fotos. I va treure un planeta que estava sec, que semblava la Lluna de certes maneres, que estava ple de cràters, però estava sec. Però malgrat estar sec, hi havia els forats, els sols, com els que veiem aquí a la Terra, que han deixat els rius. Quan un riu es posa, va erosionar el terra, es va menjar la terra i deixa uns sols, uns forats, una xarxa hidrogràfica. A Mart hi havia això. I els científics no s'ho creien. A Mart hi ha hagut aigua, però sí, no és possible. Perquè Mart té una atmosfera tan tènue que no deixa que hi hagi aigua líquida a la superfície. Fixeu-vos, amb un parell de fotos ja estàvem aprenent que Mart antigament havia tingut aigua. Què li havia passat a aquesta aigua? Per què Mart era un planeta sec? T'entendés quan has dit? Per què? Fixeu-vos tot el que podem arribar a veure d'un planeta només amb dues fotos, no només del planeta, sinó de tot el que ha passat durant més de 3.800 milions d'anys. No és poc, amb dues fotos. Aquí vam tenir la primera evidència que el canvi climàtic a escala planetària passa. I pot passar, perquè alguna cosa havia passat a Mart, perquè ara no tinguem una superfície. Però malgrat això, quan anem i fem unes mesures una miqueta més sofisticades que les fotos, com aparells de naus espacials, que no cal que s'apropin gaire al planeta, tampoc veiem que Mart està cobert de sorra, i aquesta sorra és el que té a dins, té aigua. Com les argiles, com el fang que trobem aquí, aquest fang té aigua dins, formant el mineral. Això és una cosa que potser després a la psicologia ens explica, no? Però l'aigua és molt important per qualsevol astronauta que vulgui anar allà. I a mi, personalment, ja em costa portar-me la cantimplora quan vaig a una excursió. Imagina't si hem de portar moltes cantimplores per anar a jugar a Mart. Que si anem ràpid, ficarem durant. També tornant, com abans. Anant ràpid. Sabem que hi ha aigua, i això ho sabem abans de tocar Mart. Gràcies a les naus espacials que poden mesurar des de la distància. Uns aparells que es diuen els espectròmetres de raig infraroig. Molt rara, però que es diu que la Terra de Mart té aigua. I després, a l'any 76, pocs anys després, molt pocs anys després que el Mariner que passava per allà a fer una foto, doncs van haver-hi dues naus que van anar per primera vegada, almenys si nosaltres sapiguem, i de manera controlada, a sobre la superfície de Mart. I es va posar allà. I van treure fotos de prop. I van veure que Mart és com un immens desert. Però que és un desert que ens recorda moltíssim als deserts que tenim a la Terra. I va fer unes poques anàlisis i va veure que les roques són molt semblants a les que tenim a la Terra. I tot això ens està dient que sí, aquí a la Terra, quan anem a un lloc que no hi ha gaire cosa per aprofitar, però els humans sempre ens hem espavilat per aprofitar el que tenim allà, doncs a Mart, quan anem, doncs també ho haurem de fer. Però les notícies són bones. És un planeta que està sec, que no es pot viure, però diguem-ne que no és tan difícil, i això potser per més endavant, que un dia, com a mínim, gent de l'edat de 6 persones que hi ha en aquesta sala, els primers astronautes que n'hi ha al Mart estan ara a P5 o a P9, no els més grans. Aleshores, algun dia, jo crec que ja no gaire llunyà, doncs tindrem les notícies directes de la gent que hi ha allà. Per tant,
tenim un planeta que és sec, però no tant, que té recursos naturals i l'home els haurà d'aprofitar per poder viure d'una manera, diguem, que ell estigui acostumat. Què és el que necessita un home per viure? Com vivim a casa nostra? Tenim cases en les quals obrim l'aixeta i surt aigua. Tenim també finestres que si fa fred o fa calor les tanquem. Si tenim fred tenim una calefacció i si tenim calor moltes coses tenim un aire condicionat. Però sobretot el que tenim és aire dintre de casa i això no hi ha problema. Com ho farem ara? Quines són les necessitats del sistema de suport vital, Francesc? Bé, no sabré si ho puc explicar breument, Tu també, com pares quan faci falta, A veure, si analitzem una mica com vivim aquí a la Terra, veureu que això és molt conegut, però bàsicament la vida se suporta en el que s'anomenen els cicles ecològics. Els cicles ecològics fonamentalment, simplificats molt, perquè és més complicat, són tot el cantó de l'aigua. Nosaltres tenim un sistema que a la Terra té una capacitat cantonadora molt gran, a través de l'atmosfera, dels recursos biològics, però bàsicament és un cicle de l'aigua, que hem d'utilitzar-la i som responsables de fer-ne un ús correcte. Després tenim bàsicament el cicle de l'atmosfera, de la respiració, és a dir, aquest cicle que en gran part, fonamentalment, és la recuperació de l'oxigen després d'haver generat CO2 per part de la respiració. El CO2 a l'atmosfera terrestre no només el genera la respiració humana, sinó també l'activitat humana. Aquest és un dels problemes que tenim, la gran quantitat de CO2 que l'activitat humana està generant, evidentment, a banda de la natural, de l'animal, dels volcans, etc. Per tant, un cicle és el de l'aigua, l'altre cicle, si voleu, és el de l'atmosfera, és el de la respiració, i l'últim és el de l'alimentació. Els humans ens hem d'alimentar i aquest aliment, bàsicament, l'obtenim, i això també hem de ser conscients, l'obtenim i elaborem aquesta alimentació, aquests aliments, generant una quantitat de residus importants en la seva programació. Per tant, el cicle, per dir-ho així, de la matèria carbonada de l'aliment no podem desconnectar-lo del cicle del que és el tractament dels residus. El tractament dels residus, la Terra també té la seva pròpia capacitat de degradació d'aquests residus, però a banda d'això, els humans també tenim activitats que ajuden a fer aquesta degradació i ho hem de tenir en compte, perquè si només, diguem-ne, si al mateix temps d'utilitzar els recursos per a l'alimentació no tractéssim aquests residus que estem generant, aquests cicles arribarem un moment que els arribarem a esgotar. Aquests són els cicles fonamentalment que tenim a la Terra. Però, esclar, ara la segona part és dir, ara si jo ara m'imagino a la superfície d'un planeta que les condicions són estrictament inevitables, no? Si no hi ha... Quan puc parlar d'això de la terraformació, però això jo crec que ja és molta ciència-ficció. Les condicions avui dia sobre el mar són estrictament inevitables. Si nosaltres intentem posar una colònia d'humans a sobre del planeta, aquests cicles ecològics els ha de tenir i els ha de donar la tecnologia. La tecnologia que és instal·lada en aquesta base planetària. De fet, això ja es fa, a l'Estació Internacional de l'Espai, aquests cicles ecològics, que després, quan estan en un espai reduït, la gent parla de cicles ecològics tancats, ja estan succeint.
tots relativament en sistemes tancats, que són el de la regeneració de l'atmosfera per respirar i la regeneració de l'aigua, tot i que és veritat que els astronautes a vegades demanen que també s'incorpori aigua fresca i només volen veure l'aigua fresca, però diguem-ne, sí que hi ha sistemes ja que permeten reciclar l'aigua de l'estació internacional i fer-la potable i també que permeten regenerar l'atmosfera. Capturant el CO2, generant l'oxigen, normalment l'oxigen allà ens genera a partir de sistemes que s'anomenen fisicoquímics, bàsicament l'electròlisi de l'aigua per generar oxigen, i el que no fa encara l'Estació Internacional de l'Espai és regenerar o tancar el cicle de l'alimentació. L'alimentació és un cicle obert. Se'ls porta l'aliment des de la Terra i els residus aquests que generem s'acaben cremant. S'acaben cremant, de fet, no sé si això de la TV, com es diu això, Automatic Transfer Vehicle, no li diuen que és una de les càpsules aquestes que arriben a l'estació internacional amb aigua fresca, per l'alimentació, amb aliments, etc. Allà es carrega de la part de residus de la tripulació i tot això es fa retornar a la Terra sense arribar-hi, simplement a la rentada de l'atmosfera es crema i malauradament una contribució més a l'augment del CO2 a l'atmosfera terrestre, però això és així. Ara la idea seria, a Mart hauríem de poder incorporar el cicle, a banda d'aquests dos cicles que ja estan a l'estació internacional, hi hauria d'haver també el cicle de la generació de menjar. I aleshores, per fer això, calen sistemes biològics, perquè el menjar és un sistema biològic. Aquest és el que hauríem de treballar-lo una miqueta. És dir, sistemes biològics que puguin generar aliment, i aquí és una mica el que abans deia a l'Ignasi, no? Sistemes biològics, tots els altres de petits, que bàsicament el que tenen és molta aigua. De fet, si nosaltres ara vols fer créixer una alga perquè s'ha de menjar un astronauta a l'espai, aquesta alga creixerà en un sistema que fonamentalment tindrà molta aigua i a més tindrà les algues. Si vols fer créixer unes pastanagues, doncs aquestes pastanagues les faràs créixer en un sistema que s'anomena hidropònic, però que està basat amb aigua. I després, doncs, aquesta aigua haurà d'anar reciclant i recuperant. Si tinguéssim manera, si anem a un planeta que sabem que hi ha aigua i puguem utilitzar aquests recursos del planeta, això ens estalviaria una quantitat de massa enorme a tenir que transportar per poder posar en marxa aquests sistemes de suport de vida. Per això, normalment els sistemes aquests de cicles ecològics tancats es poden veure molt influenciats per la capacitat que tinguem d'utilitzar els recursos que tingui el mateix planeta i en particular l'aigua. I això més o menys seria en primera instància el que podria dir d'aquest tema. Perquè d'alguna manera llavors el que estem fent és agafar la Terra i ficar-la en un recipient, en una tecnologia que el que faria és reproduir el que ja passa aquí. Perquè quan algú a Berga fa pipí, aquest pipí se'n va a l'aigua i hi ha un tractament de l'aigua i acabem bevent aigua de l'aixeta de Barcelona sense massa problemes. D'alguna manera això és el que passa a l'estació espacial avui en dia. Per tant, això amb el tractament de l'aire, que seria, com has dit, també una que ja passa a l'estació espacial, ens faltaria encara el suport del menjar. Això és possible de ficar-ho tot en una càpsula petitona? O sigui, com es fa això? Qui ho fa? A veure, això, diguem-ne, ja sabem que a l'espai tot s'ha d'intentar que sigui petit i que pesi poc. Però no sempre és possible. O sigui, el que pesi poc sempre es pot fer triant materials que siguin lleugers, però al mateix temps siguin forts, etc. Que pesin poc els sistemes biològics, sense
existeixi una part aquesta dels sistemes biològics perquè són els que acaben generant menjar, doncs és molt difícil de reinventar la biologia. Els sistemes biològics són sistemes en què l'aigua és un component fonamental, és una proporció molt gran d'aquests sistemes i el pes en si mateix de l'aigua no ens l'estalviarem. Per tant, jo crec que això hem de ser bastant clars. Els sistemes biològics com a tals, un dels problemes que tenen és que passaran, i que són relativament grans. Això ho hem de veure amb només hem de veure el que tenim nosaltres. La capacitat aquesta de tan coneguda que té l'atmosfera terrestre, els rius, els mars, etc. Nosaltres no podem intentar pensar que la podem fer petita, però petit té un límit. I per tant, en aquest sentit, no ens hem d'imaginar que els sistemes aquests seran sistemes més molt petits. Evidentment, després d'això, ja hi ha tots els estudis de que, per exemple, no té el mateix coeficient de fotosíntesi una planta com el blat que una enciam, per dir-ho d'aquesta manera. D'això hi ha moltes possibilitats d'utilitzar-ho, i una mica en funció de la dieta que tu puguis donar a l'astronauta, hi ha també uns tipus de plantes que ocupen menys espai, que necessitin menys aigua, que tinguin un millor rendiment fotosintètic. Tot això és la part de la tecnologia que ja es va desenvolupant perquè algun dia es pugui utilitzar en aquestes missions. I en aquest sentit s'ha definit ja un menú d'astronauta a Mars? Home, depèn del que et sembli. Sí, s'ha definit, depèn si t'agrada o no, però el projecte en el que treballo jo, que es diu Unionista, que no és el nom de carrera, però és un acrònim que s'inventen els de l'ESA, precisament parteix una mica d'aquí. Parteix d'aquest concepte d'intentar lligar aquests 3 cicles ecològics bàsics amb un sistema tancat, controlat, el més petit possible, sapiguem que aquesta reducció té un límit, i això es parteix de la idea que el suport de vida es pogués donar fonamentalment amb sistemes fotosintètics, fonamentalment cianobactèries o microalgues, per dir-ho d'una altra manera, comestibles, i plantes, i perquè aquestes també, al mateix temps que generen aliment, fan la recuperació de l'oxigen i del CO2, el consum de CO2 per la generació d'oxigen. I això es va començar a fer un estudi de dir, si ara haguéssim d'alimentar unes persones només en plantes, i passem a fer un cicle de menús de 10 dies, anem a triar un nombre de plantes que ens pugui donar prou varietat d'aquests menús, però que no sigui, diguem-ne, 45, sinó fem amb un nombre el més petit possible de plantes, que puguem tenir unes rotacions de menús durant 10 dies i tant, i això es va posar en mans d'una sèrie d'equips, de nutrició, inclús algun xef francès, que això es va fer amb l'equip aquest de l'Alain Ducat, que no sé si us sona, però és un dels cuiners francesos més importants, i van acabar amb unes receptes que es diuen la recepta Pelissa, de les quals hi havia un grup de 21 plantes necessàries per fer el cicle de 10. D'aquestes 21 plantes del cicle aquest, 8 eren absolutament imprescindibles, no em pregunteu quines, ja perquè no ho sé de memòria, però hi havia 8 imprescindibles, i d'aquestes 8 nosaltres n'hem agafat 3 com els exemples amb els que treballem, que tenen diferents propietats de fotosíntesi i de tipus de cultiu, de quantitat combustible respecte a quantitat no comestible. I sí, hi ha un estudi fet, i inclús després es van fer estudis d'aquests que en diuen això del Ben3 test amb aquestes receptes, per veure si els gens les pugui menjar. Sí, això està més o menys fet i tot plegat. Per tant, tindrem una base a Mart en el qual hi haurà un sistema que ens recuperarà l'aigua dels nostres residus, del nostre cos, i aquesta aigua passarà a
potser alimentar aquestes plantes i aquestes plantes acabaran donant-nos l'aliment altra vegada, alhora que l'oxigen, que les plantes també es menjaran el diòxid de carboni i es donaran oxigen. Serà un cicle tancat. Però on hauríem de col·locar aquesta base, Ignasi? Quina és la zona de Mart en la qual seria més adient d'anar a aterrar? Fixeu-vos, hi ha una cosa, una de les batalles que tenen els científics amb els enginyers de vol és que els científics es pregunten fem una missió amb o sense humans. Diu, on és més interessant anar? Aquí. Després arriben els enginyers de vol i diuen, mireu, sabeu què? Només podem anar a la Lluna, a Mart, i això a la Lluna hem anat humans, però a Mart amb robots. Sempre ens diuen que hem d'anar a zones segures on es pugui aterrar, això és la seguretat número 1, després que siguin suficientment la font d'energia fonamental l'energia solar, doncs que no siguin zones polars, que siguin zones equatorials on l'angle d'incidència del sol faci més efectiva la fracció de plaques solars. Aleshores, per trobar, resulta, a més tenim mala sort, resulta que els equadors de Mart i la Lluna són els que científicament són una mica més avorrits. Però bé, el que està clar és que la primera base amb humans, no aventurar, sinó assegurar, anirà a una d'aquestes zones. La primera condició sigui la seguretat i després que tingui una font d'energia solar suficientment assequible. Estem pensant, doncs, als equadors. A Mart podem parlar latituds entre més i menys 15. I el que és que Mart és bastant homogènic, perquè Mart hi ha una atmosfera i aleshores aquesta atmosfera s'ha de tomar, si ho veieu, ho vist per la tele, Curiosity o Spirit of Opportunity, hiking, de pols. I està molt ben barrejada aquesta pols i aleshores això d'extreure allò de la roca, a partir d'aquesta pols argilosa, ens ho podem fer a qualsevol lloc. També és cert que el recurs d'aigua gelada ens hauria d'anar una mica més amunt, el pol. Una mica bastant més amunt, l'aigua ja està barrejada amb diòxid de carboni sòlid, a fred. I a l'Equador, doncs, l'objectiu va mesurar un dia amb una temperatura de 18 graus centígrads. A Mart, tota la manera que un cas com doncs, en lloc on anar, jo crec que aquí són les dues condicions. Els pols és molt més difícil aterrar, per qüestions mecànico-vital, i, a més, presenten zones més problemàtiques. Després, un cop allà, la mobilitat és una altra història, però jo crec que els primers assentaments naturalment els haurem de portar. Jo crec que és lògic que siguin els propis mòduls d'aterratge, primeres cases, si dir-ho així, i a partir d'aquí ja podem avançar. Precisament, és un tema polèmic que ha sortit en els darrers mesos. Hi ha una missió que anuncia un viatge a Mart en els propers anys. Diuen tan aviat com 2023. Segurament la coneixereu, sembla que fins i tot en veu parlar a la ràdio d'aquesta. Es tracta del Mars One i els seus promotors són holandesos i diuen que portaran una tripulació de 4 persones el 2023 a Mart. Creieu que és possible? Tenim tan a prop aquesta... Veritat, recordes el que vas dir a la ràdio? No. Repeteixo, no s'hauria de tonteria. Tant de bo m'equivoqui. No s'hauria de tonteria. La cosa es demostra que moltes vegades els mitjans que fem servir per la divulgació científica també es fa servir la desdivulgació científica.
És una qüestió de que no tenim temps, que no és realista a nivell del temps, perquè després hi hauria totes les qüestions ètiques, que aquesta missió d'alguna manera no pensa en tornar els humans a la Terra, sinó de allà. No, això segur. Si arriba, segur no tot. Ara mateix no hi ha tecnologia per tornar humans. No hi ha tecnologia per portar humans a Mart. No hi ha per tornar-los. Tornar-los és molt difícil. Qui compta? Jo me refio a les coses que em diuen. Si estic parlant de matemàtiques, me'n vaig a preguntar que m'he de matemàtiques. No només preguntar al capellà. Potser el capellà també sap matemàtiques, però la meva primera referència és el profe. Castellà amb qui compta? Absolutament amb ningú. Més o menys d'inspiració, compta amb una dosi d'imaginació, una dosi comercial i fins i tot compta amb jugar amb la voluntat de la gent que potser no ha tingut l'oportunitat de venir aquí, perquè hi ha gent que sàpiga una mica més, que són els profs de matemàtica, els oients, no? La bàsica... No, jo estic completament d'acord, vull dir, a veure que ja em sembla èticament, diguem, que no hauria d'estar ni ningú s'hauria d'ocórrer de proposar una missió, diguem, d'enviar agents, diguem, que no tornaran, jo crec que això ja ho desqualifica, és que a més això que nosaltres en 10 anys no tenim la tecnologia per fer això. Estem parlant molt de suport de vida, però tots els estudis que hi ha de missions d'aquestes a Mart i tal, tothom també fa èmfasi en dues coses, que és que poden canviar radicalment els escenaris de missió, com un és si milloren els sistemes de propulsió i les poden més curtes, que no treballo, però és un tema obert, i després l'altre és la necessitat de la protecció dels astronautes o dels viatgers de tots els efectes de la radiació en el trànsit i en la superfície, i esclar, aquestes coses no es resoldran així en tan poc temps, però esclar, i això de l'espai és una cosa que és fàcil de fer volar coloms per efectes, i com que les simulacions o els PowerPoints ho aguanten tot, doncs després ja sigui que és fàcil de sortir els diaris. Crec que estic completament d'acord que no em sembla normal. És també una altra cosa que no sé si no m'ho hagués plantejat en algun moment, però que jo sempre que estic en llocs d'aquests que es parla de les missions, espais i res, també sembla bastant clar que abans d'enviar els humans hi ha d'haver tot un repertori de missions robòtiques que seran necessàries. Per tant, pensar que ara un, per ser la pròpia iniciativa, dirà no, d'aquí 10 anys enviarem uns humans, encara que no tornin, etc. Perquè hi ha uns acords també sobre la seqüència de la situació de l'espai que també s'estan establint entre les diferents agències, i jo crec que la cosa passa primer per el tema robòtic, perquè ja sabem per què no també. Jo crec que l'exploració d'un planeta com Mart té dues missions. Una missió és la missió aquesta d'exploració, de conquista de l'espai, d'anàlisis humans, etc., que potser és la que tenim més al cap de les coses que hem estat parlant fins ara. Però després també hi ha sobretot científics que es plantegen el coneixement, que és sobretot per contestar preguntes sobre el que acabem de dir, que són, per exemple, l'origen de la vida, l'origen del mateix planeta, i sobretot l'origen de la vida, veure si a Mart es poden entendre alguns dels processos que van generar aquestes vides també a la Terra. I aquesta gent també estan apretant perquè abans es facin missions de recollida de mostres, aquestes mostres puguin portar aquí, es puguin analitzar, abans que puguin anar als humans i d'alguna forma, entre cometes, contaminar
fet, els robots que hi ha ara sobre la superfície de mar, el Curiosity i el Sojourner encara estan enviant dades. Què són el que estan buscant? Estan dient què és el que hi ha allà. Aleshores, a part d'això, estan fent experiments que potser no són tan evidents, estan fent experiments de mobilitat. I estan demostrant, per exemple, com de gran pot ser un robot